Hola a tothom, gràcies per compartir amb tots nosaltres aquest espai de Terra de Marca 21, el programa que fem amb ETV Terra Mar en combinació, en col·laboració, més que en combinació, en col·laboració amb tot República, i des d'aquí enregistrant des del plató de Canal 20 de Ràdio Olèrdola. El 14 de febrer passat es van complir 9 anys de la mort de Muriel Casals. L'any 2010, en la manifestació, la sentència contra l'Estatut, va dir una frase que era: si estem junts, serem invulnerables. De frases, proclames i discursos a favor de la unitat per un objectiu comú, les hemeroteques i les xarxes, en van plenes. A l'hora de la veritat, però, aconseguir la unitat, ni que sigui una unitat d'acció, no passa mai de les bones intencions i difícilment arriba a fructificar. En el programa d'avui, però, coneixerem una proposta d'unitat centrada en el Penedès, en Vilafranca del Penedès, i que, de fet, ha començat a cristal·litzar i a tenir èxit. Torre Pública és la plataforma sobiranista del Penedès, que actualment està integrada per 6 entitats diferents que treballen en accions que són conjuntes. I per parlar-ne, doncs, tenim 2 representants d'aquestes entitats que formen Torre Pública. En Jaume Claramunt. Jaume, benvingut. Bona tarda. En Jaume Claramunt, representant de la Marxa de Torxes i de Torre Pública. I en Josep Cols, benvingut també. Josep Cols, representant d'Òmnium del Penedès i membre també de tot en República. Doncs parlem d'aquesta iniciativa, d'aquesta plataforma, no?, que inclou, hem dit, 6 entitats. Podeu citar-les, quines són? Sí. Dues, Marxa de Torxes, Òmnium, també hi ha l'Assemblea, CNC, hi ha el Consell de la República, hi ha l'Agrícol, la part, l'Agrícol Lletres, diguéssim, una part de literari, hi ha la CAL, i ens deixem algú? Quants anys? l'ANC. Ja l'he dit. Sí. Assemblea, ara sortirà una imatge aviat que veurem els logos i així veurem si ens n'hem deixat alguna, perquè de vegades de memòria, mira, aquí els tenim, l'Agrícol, Consell de la República, l'Assemblea, sembla que sí, els hem dit sols. Sí. Després també hi ha altra gent i altres entitats que, depenent dels actes que fem, doncs col·laboren amb nosaltres en un moment determinat, com per exemple la Garalda, va col·laborar en tot el cicle que vam fer de Salvar Papaseit. La idea de la unitat és aquesta, precisament, no?, de treballar plegats amb objectius comuns. Això fa temps que ho heu aconseguit, ha costat una mica? Sí, hem tingut diferents etapes. Vam començar potser fa 3 anys o una cosa així. Es va començar a iniciar, vam parar una mica, però ara ho hem tornat a enganxar, jo diria, amb més força. Sí. Com a mínim ens hem fixat inclús unes reunions periòdiques, o sigui, un cop al mes ens veiem, i intentem, diríem, treballar una mica diferent també del que hem fet fins ara, i llavors això també ens ajuda. O sigui que, com a mínim, està més organitzat, més estable per entre tots. Bàsicament com a plataforma, no tant com cadascuna de les vostres entitats, cap a on dirigiu, diguem, les vostres accions o els vostres actes. Temes de... La plataforma sobiranista, per tant, la plataforma sobiranista, per tant, va néixer... O sigui, l'embrió, l'altre dia remenant papers per casa, vaig veure que l'embrió, doncs, té més de 10 anys. O sigui, les primeres propostes, diguéssim, de fer coses plegats ja van sorgir fa uns 10 anys. Però sí que és cert, doncs, que després d'aquest desencís general que hi ha en els darrers temps, doncs, vam veure la necessitat d'intentar parlar-ne entre nosaltres i fer coses plegats o animar-nos mútuament, no? I aleshores, doncs, la idea és treballar per la independència, evidentment, per seguir avançant, per com tornar a animar la gent a que participi en el procés, que no sempre el procés és agradable i festiu. A vegades, doncs, les coses són complicades i s'ha de picar pedra, i és una mica anar intentant fer coses i també ajudar-nos entre nosaltres. Quan fa un acte, doncs, l'Agrícol, doncs, si nosaltres, les altres entitats, ens també participem o en fem promoció, doncs fa que tot plegat tingui una altra dimensió, no? De fet, aniran sortint unes imatges d'alguns dels actes, diguem-ne, en què heu participat com a plataforma de Torre Pública, i si en veiem alguna, doncs ja l'anirem comentant. De fet,
per exemple, una que apareix per aquí, bueno, van sortint tan seguides que gairebé no les puc seguir, però en tot cas en veiem algunes, no? Tenim, per exemple, el Repensem-nos, no? Que aquest, de fet, és originari de la Marxa de Torxes, no? En el seu moment ja fa anys que ho feu, això. Sí, ara aquest any serà el 6è. Això va sorgir per una... La Marxa de Torxes, o sigui, dintre de Tot República hi ha gent de tota mena, no? Gent més... que li agrada més doncs, fer les coses amb més calma i gent una mica més esverada com nosaltres. En què pim-pam i endavant, saps? Aleshores nosaltres el 2017 vam dir, bueno, jo he proclamat la independència, ja no calia, ja no hem de fer marxa de totes per la independència. I aleshores ens vam inventar una cosa que es deia la Setmana de la República, que es feia doncs, durant l'octubre, a la primera setmana d'octubre. Allò no va acabar de reeixir, perquè doncs, era molt difícil que totes les entitats trobessin coses per fer durant aquella setmana, i la que nosaltres vam proposar-nos, diguéssim, com a marxa de torxes, era precisament el Repensem-nos, que era el que nosaltres també pensàvem que s'havia de fer en aquest moment, que és repensar el moviment, repensar com avancem, no tornar a fer el que ja havíem fet, perquè doncs, tot i que havia funcionat prou bé, doncs, no havia acabat de reeixir, i aleshores era unes jornades on sobre llengua i país, habitualment, doncs anem reflexionant sobre com està el país i com hem d'avançar per preparar-nos per tenir un país com el volem. Darrerament, fa uns 2 o 3 setmanes, ja vam fer un com a Tot República, no? Amb el tema d'immersió doble xarxa. Sí. Aquest ja ha estat impulsat, evidentment, per Marxa de Torxes, però ja dintre de la plataforma Tot República. Suposo que els actes que munteu com a plataforma també són diversos, com diverses són les entitats, saps? Parlàvem de l'agrícola literari, per tant, són temes més aviats més relacionats amb literatura o llengua, no? La CAL relacionada amb llengua, Òmnium ja ho sabem, llengua, cultura, país, etc. No? O l'assemblea més aspectes independentistes o més relacionats amb la independència. Sí, una mica la intenció és, per exemple, per aquest any és arribar a fer tot un seguit d'actes amb el qual, diríem, el nom de Tot República surti més enfortit, o sigui, i que vagi una mica encaminades a això, a accions o a actes que tinguin molta relació, diríem, amb la independència i amb la república, i llavors, doncs, bueno, intentar lligar tot això. Llavors, que també el nom de Tot República vagi sortint com a entitat, com a agrupació d'entitats sobiranistes, i que es vagi coneixent cada vegada més. Llavors, cada entitat també fa les que tenen, doncs, més relació amb la seva programació habitual de negoci. Aquesta és la seva programació habitual d'entitat. De fet, som tan agosarats, doncs, que fins i tot vam aconseguir fer un programa de televisió, un programa de televisió que, evidentment, és ETV Terramar el que l'impulsa, però que està amb aquesta col·laboració amb l'impuls d'aquesta plataforma, la plataforma Tot República. Un aspecte, perquè ha sortit també una imatge d'un ple de l'Ajuntament en el qual va intervenir, en aquest cas, un representant del Consell de la República, però també com a membre de la plataforma. També teniu un cert treball de cara, en aquest cas, a l'Ajuntament, no? Reivindicatiu o de denúncia, fins i tot. Sí, bueno, és allò que comentava abans, com que les diferents entitats doncs, tenen maneres de funcionar diferents i intencionalitats diferents o intensitats diferents en la lluita per la independència, en el que sí que hem vist que ens podem posar fàcilment d'acord i tenim tots una visió bastant semblant és amb el tema de la llengua. Aleshores, ara, en aquest moment, estem treballant molt intensament en el tema de la llengua, en el tema de la llengua a l'Ajuntament, en fiscalitzar la feina que s'ha fet des de l'Ajuntament, en fer propostes a l'Ajuntament, doncs perquè la llengua vilafranca doncs, no només creixi en el seu ús, sinó que es compleixin doncs, les normatives que s'estan incomplint en aquest moment. No? Vull dir, per exemple, estem preparant en aquests moments una mena d'informe, diguéssim, al voltant de l'incompliment de la llei de política lingüística en la retolació, en l'atenció. Bé, una mica aquest també és el fil conductor que ens ha de portar a treballar d'una manera més intensa, no? Però la llengua per nosaltres és
és la medul·la de la nació i, per tant, si partem això, que és el que està una mica en perill en aquests moments, o bastant, doncs la resta de la feina no tindria... Sembla ser com l'Ajuntament sembla que vulgui fer algun pas endavant, no? Perquè darrerament s'ha aconseguit alguna cosa en el sentit de que hi ha un Consell, no?, de seguiment, crec que... Sí, ahir el ple d'ahir es va aprovar el Consell pel Foment de la Llengua, s'ha creat la regidoria o s'ha tornat a reactivar la regidoria. Perquè ja hi havia estat. Ja hi havia estat el 2007, en temps en què Esquerra Republicana estava al govern en aquell moment, doncs es va forçar, igual que es va forçar el reglament d'usos lingüístics de l'Ajuntament, doncs també es va forçar una regidoria en aquell moment. Això es va desaparèixer i ara, doncs, a través de la negociació amb la CUP, precisament, doncs, s'ha recuperat. Ara, de moment... Tot i que aquesta regidoria és una regidoria que està dintre de Cultura, amb la qual sí que és una regidoria, però nosaltres pensem també que és una mica limitada, perquè, esclar, o sigui, amb un pressupost també molt limitat, i veurem aviam què podem fer. Per part nostra, per part de Tot República i de les entitats, és un element que entenem que és prioritari i que ha de tenir la seva força. El lògic seria que aquesta regidoria fos pròpia, vull dir, que tingués el seu propi pes i que tingués un pressupost més elevat. Però, com a mínim és un primer pas, però és un primer pas que nosaltres el anirem pressionant o posant sobre la taula perquè realment faci la feina que ha de fer, no? És això que deia una mica el Jaume ara, amb el tema aquest del treball aquest que estem fent per les rotulacions, per els comerços, botigues i tal, doncs, bueno, un tema que entenem que s'hi haurien de posar com a molt més forts, o les qüestions de formació, o sigui, el tema de les parelles lingüístiques, per exemple, en el cas nostre d'Òmnium, que fem molt dels vincles, que és un programa d'Òmnium, diríem, amb el qual es treballa amb gent nouvinguda i perquè aprenguin el català, no d'una forma arreglada, sinó amb el dia a dia, que puguin tenir converses d'una forma habitual, doncs, bueno, són coses que el català, vull dir, amb el que ha anat perdent durant tot aquest temps, doncs seria qüestió si són accions encaminades amb tot això. La CAL també n'esteu fent coses, però entenem que aquests punts serien claus per anar pressionant. I amb això, la regidoria aquesta, doncs, hauria de tenir més pes amb tot plegat i anirem fent força, diguem, perquè tingui més pes i tingui com a molta més valor fet. Segons la vostra opinió, hi ha moltes mancances a Vilafranca i en general al Penedès, a l'Alt Penedès o al Baix Penedès, en matèria lingüística, o és un d'ots que ara m'haurien dit que no està treballant molt bé malament, però és més per voluntat de la gent. O sigui, el que sí que manca és aquesta voluntat explícita de les entitats, de l'administració, doncs de fer palesa quina és la llengua del país. Doncs, evidentment, doncs, el Penedès i Vilafranca doncs, és una zona catalanoparlant, una zona on el català doncs, encara té una presència força important i, per tant, la gent, les entitats, fem les coses en català, però vull dir, ens hem trobat aquest any precisament coses que fan des de l'Ajuntament, doncs que hi ha coses fetes en espanyol, i clar, això s'ha de vigilar. Però solament a Vilafranca, a Sant Sadurní, tenia un programa, o sigui, amb les festes aquestes, que a Vilafranca va passar el de Nadal, doncs que hi havia unes atraccions i cantaven per Nadal, i feien cançons en castellà. A Sant Sadurní també van tenir un problema, dèiem, amb l'acte que van fer de Reis i això, vull dir, o sigui, són coses que estem en un territori que teòricament el català està bastant arrelat, però tot i així, llavors les administracions fan coses que no diguem que no tenen res a veure, diríem, amb aquesta realitat, no? Llavors, és una qüestió, diríem, que s'ha de pressionar. És la fiscalització que volem fer des de Tot República, no? Vull dir, és una mica això, una feina també de denúncia d'aquelles coses que no funcionen i de denúncia cap a l'administració, que és, en bona part, el que pot intentar solucionar, etc. Ja posant les normes d'entrada, diguéssim, no? Sí, perquè no es tracta d'anar a apagar el foc quan està encès, sinó que ja no hi sigui, no? Això mateix que deia, doncs, d'aquestes parades que feien, que posaven música en castellà, vull dir, saps? Vull dir, això, si ja se'ls diu d'entrada, no, escolta'm, aquí, doncs, hauria de posar música en català, doncs ja no hi hauria cap problema. I per aquí és on creiem que la regidoria
hauria de pot tenir la força suficient, tot i que nosaltres entenem més la regidoria com una eina de pressió interior del propi Ajuntament, no? Perquè hauria de ser una cosa molt transversal, diguéssim, més que de cara en fora la regidoria, perquè no crec que amb el pressupost que té no n'hi ha per res, que només són 20.000 euros. Teniu idea del pressupost? 20.000 euros. 20.000 euros. Sí. No, molta cosa no es pot fer. Exacte. El que sí que pot fer és vigilar totes les regidories, totes les altres regidories, que les coses es facin bé, que les contractacions hi hagin L'ús incert, les clàusules suficients, que hi hagi l'ús, que es vetlli per l'ús del català des de tots els àmbits de l'Ajuntament, que no només són les regidories i l'ús propi de la casa, sinó doncs totes les entitats o totes les empreses, diguéssim, de televisió, per exemple, les aigües, totes aquestes empreses que són d'alguna manera dependents de l'Ajuntament, no? I que, per tant, aquí també hi hauria d'haver una fiscalització important per part d'aquesta regidoria, no hauríem de ser els ciutadans. No. I potser no sé si figura o no hi figura actualment, però que hi hagi algun tipus de clàusula lingüística amb els contractes, no? Que es fan això mateix que comentava de Sant Sadurní, exacte. Doncs que hi hagi algun tipus de clàusula de dir, bé, la llengua cada any, la llengua Ja hi ha en aquell reglament del 2007 que no s'ha complert mai, però en aquell reglament ja hi era, que ja existeix. Sí, havia d'haver aquestes clàusules, diguéssim, lingüístiques en els contractes, no només això, sinó que en el consum, diguéssim, me'n recordo que hi havia en el consum de productes doncs, que també es miressin que fossin productes etiquetats en català, etc. Vull dir que, o sigui que el reglament hi és des del 2007. Però és que estem parlant d'un fet que és del 2007, és un reglament aprovat, diguem-ne, per la Generalitat i d'obligat compliment, per entendre'ns, i en canvi han passat 18 anys. Sí, exacte. Vull dir, hi ha coses molt bàsiques, no? Jo què sé, el fet dels treballadors de l'Ajuntament, que se suposa que han de complir aquest reglament. Jo què sé, el cas potser més vistós és el de la policia local, no? Que vull dir que la policia local, tota la transmissió que els sents, quan tombes i això, sents que la ràdio la parlen en castellà, o sigui, la ràdio interna, i que ells també, de vegades, la primera, o entre ells sempre es parlen molt en castellà, potser quan t'atenen a tu sí que potser ho faran en català, però entre ells veus que no això, que sé, els de la brigada, per exemple, també, que n'hi ha molts que són catalans, però que vull dir, aquestes coses que potser la gent veu quan tombes i quan escoltes i dius, si els treballadors de l'Ajuntament no ho fan... Clar, són una mica referents. Exacte. Aquesta hauria de ser una mica la posició, diríem, clau de l'Ajuntament, si té interès en això, que aquests referents seus fossin perfectament tots en català. La prova, si te'n recordes, ara deu fer un any o potser dos, que es van treure aquesta figura pintoresca de recuperar el sereno. Exacte. De Vila-seca. Exacte. Com ha quedat, això? Bueno, hi ha el Pere Sereno. Jo suposo, i algun cop n'he vist alguns, sí. No massa, però tampoc no és que surti. Que representa que és una persona que tu, doncs, a la nit li pots demanar ajuda d'alguna manera o una indicació, que sigui, clar, i no hi havia clàusula lingüística. On et trobaves que hi havia serenos que només parlaven així. Sí. I cada dins. Vas a buscar ajuda o col·laboració al sereno i no t'entén. Llavors, clar, vull dir que és on s'ha de fer la feina. Aquesta setmana ha sortit l'enquesta dels dos lingüístics del 23, no sé si heu tingut temps de mirar-se-la o així, si alguna cosa heu vist. Els titulars. Els titulars, bé, els titulars també depèn de qui fa el titular, però en tot cas, si heu vist una mica algun percentatge dels que apareix, quina sensació teniu d'aquesta enquesta? No sé, dona la impressió, ha baixat, em sembla, 5 o 6 punts, o si estem en la posició. La sensació és aquesta, l'hem estudiada. No, però vull dir que, no ho sé, o sigui, ara venint cap aquí, que hem tingut d'estar caminant un tros pel carrer fins que ens hem trobat, i eren 4:45, sí, una cosa així de la tarda, quan sortien les escoles, més o menys pel tros hi havia un parell d'escoles per allà, i per on he passat, i aviam, tots els que m'he anat creuant, tots parlaven castellà. Llavors dius, potser no quadra, i tot i que Vilafranca és un lloc on el català, vull dir, és com a molt més present, potser, però que vull dir que els nens, doncs, i els pares, doncs és això. Llavors, doncs, no sé si realment és així,
no sé si ho han cuinat bé o no, i no ha quedat del tot malament, perquè en un dels actes que van fer un dels convidats va dir, bueno, esperem a quan vinguin que ja veureu quina baixada que hi haurà. Potser, com que hi havia molta perspectiva de que potser baixaria molt, com que només ha baixat 4 punts, potser no és tan greu, o han fet altres lectures que potser... Però bueno, s'haurà de veure La bé. cuina és evident, vull dir, la cuina en totes les enquestes ho és, i en aquest cas encara més, i doncs fins que no llegeixis la lletra petita, diguéssim, no veuràs on hi ha realment el problema. Jo penso que és molt simptomàtic el fet de que per poc estem per sobre del 30%, que és, no, la xifra, diguéssim, que es dona com a clara de que una llengua ja salvada, gairebé és un procés de mort, no? Llavors, aquesta xifra que la Carme Junyent va posar una mica sobre la taula d'una manera clara ja fa molts anys, a més amb estudis per darrere de moltes llengües de molts llocs, i que sempre estiguem allà, saps? Que just en aquest, però no estem mai per sota, quan aquí s'esperava que estiguéssim per sota. No sé, és una mica sospitós, és el que deia Gabriel Josel, no? Que tu vas pel carrer i tu veus la realitat és una altra, sobretot en la gent jove i els infants, no? Que és on hi ha el problema principal. Aquests són el futur. De fet, moltes vegades es diu, i una certa raó, que tenim tendència a autoflagelar-nos, no? I a fer sempre el victimisme aquest de que ara no arribem gairebé al 30% o ho superem per poc. Però més enllà d'això, més enllà de les dades siguin bones o dolentes, és dir, per fer feina, què hem de fer? El que està fent Torre Pública, per exemple, és una cosa... Per fer feina, què es pot fer? Allò que deia el Martí Pol, no? Diu, plors i... com ho deia? Que cadascú es vesteixi com bonament li plagui? No, a veure, però i laments de què serveixi? La gent que lluitis el que cal. Sí, una mica és això. Escolta, és igual, deixem estar si estem millor o pitjor, si ens estem morint, o ens morirem o no ens morirem. El que falta és gent que compromesa i que vulgui tirar endavant coses. Vull dir, tot suma, vull dir, saps? Encara que et sembli que una cosa no és important, vull dir, fer coses a les escoles, coses amb la gent jove, vull dir, tot això és importantíssim. Aleshores ens falta això. Tot República estem fent això. També, a veure, fixa't que estem parlant només de llengua. Estem fent això perquè el procés independentista està com està. O sigui, la nostra primera motivació era el procés cap a la independència, cap a la república, no? Llavors, com que això està com està, el que no podem és estar esperant a veure què ens diuen que hem de fer, no? I com que no podem estar esperant, perquè mentrestant se'ns moren altres coses, doncs ens hem centrat una mica en la llengua, però que la clau és aquesta, o sigui, la clau han de tenir clar que si no som un país independent mai tindrem, o sigui, la llengua es anirà morint per si sola, o sigui, i llavors la clau és poder tenir això, sí. Les eines d'un estat Per poder... Passa que no podem esperar a tenir un estat, perquè si no ens podríem trobar amb un estat sense llengua o amb poca llengua. Bueno, el cas dels irlandesos, no? D'alguna manera que quan s'hi van posar, doncs ja era tard. De fet, hi ha una dada d'aquestes de l'enquesta que es pot veure en sentit negatiu, però que a mi m'agrada veure en sentit positiu, que és la quantitat de catalans o de gent que viu a Catalunya que manté el 100% el català, que són unes 330.000 persones. Clar, algú pot dir, sobre un país de 8 milions d'habitants, 330.000 persones, això és un desastre. Però jo m'ho miro en el sentit positiu. 330.000 persones són un exèrcit lingüístic. Sí. Poden fer coses, si volen, no? No sé si... mantenir el català al 100%, sí, vull dir. I aquesta és la clau, vull dir, mantindre mantinc el català, no? Aquesta cosa dels catalans de que per ser ben educats, doncs de seguida canviem, perquè ves que no sigui que diran... Llavors, bueno, aquest exèrcit que dius tu és un exèrcit que hauria d'entendre que és clau, vull dir, i si aquest exèrcit, aquestes 300 i pico mil persones, ho fessin sempre, doncs les coses canviarien, perquè també et trobes, nosaltres a Òmnium ens hem trobat, no?, amb gent que diuen volem aprendre, però un cop n'aprenem, anem als llocs i com que ens veuen potser que tenim la pinta, que potser no som ben bé d'aquí, llavors de seguida ens canvien. Esclar, i és aquesta una clau. La clau, hi ha una part nostra que l'hem de fer i ens n'hem de convèncer de que és bàsica el que es mantingui, perquè ells llavors també entendran que vull dir que nosaltres ens hi posem amb ells i dius
és important per mi que tu també parlis la nostra llengua. Llavors és molt important. A mi m'agrada remarcar una mica també coses positives i a vegades això que podria ser un vessant negatiu, jo m'agrada veure com positiu, perquè es pot fer molta feina. És a dir, tenim capacitat per fer molta feina. Ara ens hi hem de A més, som un poble que demanem poc. No? Vull dir que per ser català és molt senzill. parles català i ja està, saps? Vull dir, no demanem gaire cosa més. Vull dir, llavors és una manera en què realment canvis de religió, canvis de color de pell ni de vestimenta local. És un factor d'integració primordial, saps? I per tant, és aquí on hem de batallar una mica i fer entendre a la gent això. Doncs ho haurem de deixar aquí perquè el temps se'ns acaba. No cal dir que desitgem a tot República, perquè així també el programa també continuarà tots els èxits possibles. Nosaltres, abans de marxar, moltes gràcies al Jaume Claramunt, de Mercè de Torces, al Josep Cols, d'Òmnium Cultural. Una petita notícia d'avançada que és referent a l'espoli fiscal, no? Aquest espoli fiscal que està sotmès a Catalunya i, evidentment, tota la gent que vivim aquí i que té efectes directes en àrees d'importants econòmiques, en àrees socials del país, des de sanitat, educació, infraestructures, el que creieu. I en aquest sentit, i aquestes imatges que han anat sortint, doncs l'Assemblea Nacional Catalana de Vilafranca del Penedès organitza un acte titulat d'Economia, Política i Infraestructures als efectes de l'espoli fiscal, que tindrà lloc el proper divendres 28 de febrer a les 19:30 al Vinceum d'aquí de Vilafranca del Penedès. Ho anunciem ara perquè la setmana que ve no emetrem programa. Trigarem una setmana a tornar a ser amb vosaltres. No ens n'anem definitivament, encara que no ens veieu la setmana que ve, vol dir nosaltres sempre tornem. En aquest acte intervendran Joan Freixanet, professor titular de la Universitat Autònoma de Barcelona, i Eduard Gràcia, economista i professor d'Economia Internacional a la Universitat de Barcelona. I res més de moment. Nosaltres tornem la setmana que ve i us esperem aquí a Terra de Marca 21. Que tingueu una molt bona setmana.